en aquestes eleccions també té el seu espai una candidatura estrictament municipalista que s'ha anat articulant en els darrers mesos. Marc Sagarra és el seu candidat i la formació és Transformem Vilanova i la Geltrú. Marc Sagarra, què tal? Gràcies. Bon dia, Pere. Per Com anem? Nosaltres. Gràcies per convidar-nos. Escolti, eh, res, i minuts, això serà a contra el rellotge. Podríem dir que Transformem BNG és fruit d'una reacció de descontent general eh, des dels barris? Efectivament, nosaltres venim del moviment veïnal, venim del moviment associatiu, també tenia molts comerciants i gent del gremi d'hostaleria del mercat municipal al darrere, fruit de la manifestació que vam fer ara fa un any per defensar el petit comerç i en contra d'una mobilitat sostenible imposada com s'ha fet durant aquest govern. Hem estat picant pedra durant anys sense associacions de veïns i ens hem trobat amb un mur. Al final no s'escoltava les demandes i hem decidit fer el pas per tractar d'apropar la política als barris, de centralitzar l'Ajuntament i al final obtenir un Ajuntament més obert i més transparència. Sí. Uh -huh. Suposo que mobilitat i escombraries han estat els temes capitals. Quines Entres. solucions plantegen per... Amb el tema d'escombraries es i transformen en la organització altru, defensem que s'ha de fer una nova licitació de manera urgent amb un sistema de contenidors de vorera com l'actual. La ciutat ara per ara no està preparada per tenir un sistema porta a porta, el que notareu que es puguin fer proves pilot amb sistema de contenidors amb targeta o amb un sistema porta a porta en algun barri. A partir d'aquí avaluar-ho molt bé i veure quines conclusions se n'entreuen per d'aquí potser 5 o 6 anys fer una licitació si donen els números. Però ara per ara ens cal urgentment una nova licitació per sortir d'aquest impàs. I d'altra banda quant a la mobilitat com et deia abans, Pere, la mobilitat sostenible ha de ser cosa de tots els barris, no pot deixar la gent enrere. Per tant, nosaltres tornarem la Ronda Ibèrica als dos carrils, crearem una regidoria d'avaluació de polítiques públiques, que és una cosa que no s'està fent a Vilanova i Geltrú, avaluar molt bé tot el tema del centre de les persones i fer els ajustos que siguin pertinents. Volem també fer carrils bici que connectin els barris perifèrics, com el Prat de Vilanova, com la Collada, etc. El nucli urbà, així com tractar de millorar de manera urgent tot el tema de la licitació de l'autobús. Anar a parlar amb l'empresa, anar a parlar amb la gent i, si cal, mobilitzar-nos. No pot ser que fins l'any 2028 Vilanova no tingui solució en aquest sentit. Mm -hmm. Clar, vostès proposen també aspectes com crear comunitats energètiques, uh, fires gastronòmiques fora del, del, del centre, bibliobús als eh, barris. Uh, quin paper li donen vostès als, als, als barris de la ciutat? No? no sé fins a quin punt se senten una mica desplaçats. No. Nosaltres venim dels barris, tenim gent implicada que s'ha treballat molt dur en aquestes setmanes de campanya en tots els barris del municipi. Jo soc fill del carrer Mened eh, Zamenhof, d'allà del barri del Molí de Vent, encara que ara mateix visqui al centre Vila. Jo vinc de l'associació de veïns, tenim gent de moltes associacions de veïns i ens sentim bueno, doncs que l'Ajuntament sembla que al final Vila Nova s'acabi la Rambla Samà i al final som 18 barris i totes les urbanitzacions periurbanes ho hem de posar en valor. Hem de portar l'Ajuntament als barris implementant regidories de barri que apostin per aquesta proximitat, que és una figura referent l'Ajuntament a cadascun dels barris del municipi, un o dos dies a la setmana amb atenció presencial, el qual pugui afavorir doncs, un contacte més directe amb la ciutadania i a la vegada doncs, assegurar uns compromisos per part de l'administració. Així com també creiem, ara que comentaves tot el tema del comerç, que cal portar fires comercials i fires gastronòmiques fora del centre per donar vida en aquests barris, igual que crearem eixos comercials fora del centre. El uh -huh. uh, tema carrils bici, per exemple, uh, abans parlàvem de, de mobilitat, um, com creu que s'estan desenvolupant els, els carrils bici, que també forma part, diguéssim, no, del, sí. del, del, del debat. Que... Jo personalment que... vaig liderar una manifestació l'any passat on hi eren més de 500 persones, 17 associacions de veïns, la General del Gremi d'Hostaleria, de Biocomerç i del Mercat Municipal, per tractar d'aturar aquell projecte de l'Avinguda Francesc Macià, no perquè estiguéssim en contra del carrer evidentment no, sinó de la manera de la qual s'estava fent, que deixava els barris enrere amb el tema de l'aparcament, que no mirava les càrregues i les càrregues dels comerços. Nosaltres creiem que el que cal a Vilanova i a Geltrú, com s'està fent a Londres o a qualsevol ciutat, diguem-ne, de, de l'altra banda d'Europa, és una política ciclista integral, que compti amb estratègies de cultura, de participació ciutadana, d'educació, per fer que la política ciclista sigui cosa de tots i de totes. No s'hi val només en fer la infraestructura, en pintar un carril bici i aquí el teniu. No, s'ha d'involucrar els agents, s'ha d'involucrar les entitats i fer-ho de manera consensuada i útil. Uh -huh. um... Vostè, diu, venim dels barris una una mica, no? El tema dels horaris comercials, no? Perquè moltes vegades parlem de, de, de l'obertura el diumenge, eh, i pensem molt sobretot en, en el centre, no? no? No sé si vostès serien partidaris de de revertir i el tema dels horaris comercials i que no es pugui obrir els diumenges. Com et deia abans, tot això de sortir de la participació ciutadana, que creiem que és l'eina clau i fonamental per poder desenquistar aquestes problemàtiques en què hi al municipi, com comentàvem abans també amb escombraries, o amb el tema de la mobilitat. Estarem en contacte i estem permanentment en Viu Comerç i al final caldrà fer un estudi, parlar amb tots aquests actors que estan implicats i trobar una determinació que sigui consensual, però sempre apostarem pel petit comerç en front de grans superfícies. Mm -hmm. Molt bé. Massa Garra, uh, disposa d'un minut per demanar el vot a la ciutadania. Si gràcies, Pere la càmera. Bona tarda. Des de Transformem Vilanova i la Geltrú portem sis mesos deixant-nos la pell des de tots els barris de Vilanova i la Geltrú parlant amb la gent i vestint un programa consensuat, ambiciós, però a la vegada realista, que pugui desenquistar aquelles problemàtiques enquistades en el nostre municipi. Nosaltres no som polítics, som gent preparada, gent que venim dels barris, gent amb un perfil tècnic potent, que amb tota la humilitat del món us demanem que ens feu suport, que ens feu costat per tractar de realment, d'una vegada per totes, apostar per la participació ciutadana, descentralitzar l'Ajuntament de Vilanova i Geltrú i obtenir, com us diem, un ajuntament més obert, més transparent, més proactiu. Vilanova s'ho mereix. Mm -hmm. Molt bé, Marc Sagarra, candidat de Transforma en BNG, moltes gràcies per haver vingut un plaer. i per haver... Això, eh? Per haver aquests 5 minuts, que a vegades explicar en 5 minuts genera més estrès que no pas tenir-ne 20, <laughs> 20 minuts. Moltíssimes gràcies i molta gràcies, sort. Gràcies, Pere. Salut.